prepareu-se, que ara en veu un que... Cuidado, eh? O sigui, el taverna ja tot l'escenari per ell. Escolta, com que ets el penúltim, vull dir, fes el que vulguis, el que vulguis, ets l'amo, endavant. A més, tu es pots fer, perquè a més és un xicot molt treballador i ell sempre fa doble participació. Sí, senyor. Endavant. Moltes gràcies. I canyero. I canyero, eh? I mira que em porta aquí al davant, veieu? Apa, quasi nada. Després copa de cava català, eh? Perfecte. Copa de cava. Molt bona tarda a tothom. Avui he sentit coses molt boniques, com quasi sempre, però no m'agradava la presentació, el tema de definir la poesia, inclús la, també la presentadora i les poesies que s'han llegit, inclús el tema de l'OEB, que no m'agradava. I l'acompanyament del piano també. A veure, jo normalment faig una mica de presentació i m'ha dit que sóc canyero, no ho sé, sóc com sóc. Aquesta poesia que llegiré tot seguit la vaig fer la setmana passada. És un tema d'actualitat, ja suposareu possiblement de què va, i he intentat donar un puntet d'ironia dintre la serietat que comporta, sense passar, crec jo, i donant una opinió completament subjectiva. Bé, abans de començar només volia comentar una miqueta que el famós científic Albert Einstein, de les moltes coses que va dir, deia que l'home és un miracle químic que somia. Aquesta frase a mi m'agrada molt, i per arribar a aquests somnis crec que la poesia hi entra plenament. La poesia pot ser tan variada, pot haver tants temes d'amor, de desencís, de tristesa, del que vulgueu. I també hi pot haver una mica de narrativa del que passa, d'explicació de la història, podríem dir, no? I aquesta és una, podríem dir, una història que rima. I dintre el tema tan sèrio que és, veureu que li he intentat treure una mica de ferro i posar aquest puntet, com he dit abans, d'ironia, que ara tot seguit veureu i em fa així. La poesia es diu Covid-19. Pels confins de l'univers, o en un laboratori pervers, hi va néixer un virus letal. Per tocar la pera a tothom, de coronavirus de nom, com un apocalipsis total, que en aquest nostre planeta ens ha fet més la punyeta que la Tercera Guerra Mundial. En gran manipulació amb Xina, el van escampar per la Xina, potser organismes poderosos, per interessos inconfessables, creant-se en ments miserables o en estaments mafiosos. Bilderbergs i trilaterals, maçons o multinacionals, hi podien estar al darrere. O potser és una mutació recreada dins de l'evolució com una necessària quimera. Els governs i les nacions han pres moltes precaucions, intel·ligents o exagerades, com perimetrar els confinaments, on els més dèbils i els innocents s'han emportat uns cops les garrotades. En forma de greus obligacions o pintoresques prohibicions, com és el badar fer petons, aplicant multes i sancions o distàncies de seguretat, o guants i bandes netes, no poder ballar a les discoteques i més d'un establiment tancat. S'han privat misses i enterraments, o no poder visitar els parents, i en la nova normalitat, en acabat de l'alarma i la calor, mascaretes per obligació com una nova incomunitat. Ja sigui natural o programat, aquest virus ha provocat diversos traumes i alguna ferida, per ansietats variades o per pors desmesurades que ens han amargat la vida. Totes les pestes i tots els mals porten danys col·laterals d'imprevisibles conseqüències, en forma de diverses dolències, com lesions que no voldries, destrossant economies, llibertats i existències. Davant d'una pandèmia greu, alguns s'encomanen a Déu, o altres apliquen la sabidoria, el sentit comú i la raó, procurant que no sigui pitjor el remei que la malaltia. Malgrat tot, jo diria, i n'estic ben convençut, que el més important és la salut, i que en vista de tot plegat, pel bé de la humanitat, cal que lluitem ben units contra aquest virus malparits,
amb intel·ligència i sense estrès, i mirant sempre endavant, procurant que per vestir un sant no en tinguem de desvestir tres. Molt bé. Taverna té tota la raó. Xiquet, sempre t'han de donar la raó, eh?